Soc Adolf Murillo, soc un dels coordinadors i pedagog de la proposta de la màquina interestel·lar i bueno, és un conte que s'ha fet que facilita un poc que tinga joc per poder improvisar i treballar d'una forma més experimental sobre el so. Aleshores el que han fet ha sigut treballar en les aules dissenyant tot el so, seguint els textos, s'han treballat també els dibuixos i bueno, el muntatge, un poc la idea és que bueno, dos de les persones que també estan dins del projecte, que són pedagogs, que és Marilena Riaño i Noemí Berbel, elles són pianistes també i el que anem a fer és a utilitzar tot el sistema Soundcool i a manipular el piano també d'una forma electrònica, no? Elles estaran tocant. A més s'afegeix també un expert improvisador com Josep Lluís Galiana, que estarà un poc conduint tot l'ensemble de 40 xiquets, 27 xiquets de primària i 12 xiquets de secundària que van utilitzar tota la música que va ser fer, la van llançar a través del sistema Soundcool. I el conte és un conte que és una espècie de civilització avançada, que inventen la màquina interestel·lar i el que fan és que viatgen a altres planetes i descobreixen altres personatges i bueno, van parlant de lo que fan uns i altres. I tots aquests personatges són elements musicals, no? O sigui, hi ha un lloc on hi ha un dels planetes que existeixen el que són els dissonants, en altres són els acústics, electroacústics, els electrònics, entonces això dona molt de joc a utilitzar l'electrònica o a utilitzar instruments o sonoritats més simfòniques perquè els personatges mateixos el que fan és facilitar que se pugui jugar en això. Entonces el que fan és viatjar aquests personatges d'aquesta civilització avançada, visitar els planetes i anar coneguent un poc les músiques que se fan. Està fet per a tots els públics. Jo crec que és un concert, com comentava fa un moment amb Stefano Scalani, que és un concert que pot ser molt familiar, no? De portar gent més major que a mi el coneix un poc més, altra gent que s'apropa un poc per conèixer un poc també el que és ensems des de la vessant aixina de xiquets o gent més jove. I a més crec que és una oportunitat única, no? Perquè que jo recorde crec que mai alumnes de primària o de secundària d'escoles públiques han participat com a artistes dins del festival, no? Entonces és una oportunitat i a més una finestra que s'obri per a poder també treballar en un públic i que els xiquets mateixos van a ser també ambaixadors de lo que és la música contemporània, perquè estan visquent en primera persona i això també fa que quan comuniquen altres de la mateixa edat, tot canvia, no? És diferent que si jo estic un poc intentant des de l'escola portar-los a un festival, que si són ells mateixos que han participat i són ambaixadors d'un festival com l'Ensems.